Hola, bon dia a tothom. Benvinguts a l'Espai Retròbat. Aquest és un espai d'autoconeixement on parlarem de diferents temes que ens puguin preocupar i de diferents eines de coaching i PNL per aprendre nosaltres a gestionar-nos certes coses per estar millor i per aconseguir, conèixer-nos més, conèixer més els altres i entendre millor les coses que ens passen. Aquest és el primer vídeo, l'he titulat Com és la meva realitat? Per què l'he titulat així? Crec que abans de que comencem a parlar de ningú tema de canvi, de ningú tema de gestió emocional, de ningú tema de coaching o de PNL, el que primer hem d'entendre és que totes les coses que a mi ara mateix m'estan passant i no m'agraden o les coses que m'agradaria canviar, etc., la base de tot, primer és veure que aquesta interpretació és completament subjectiva. Això no vol dir que m'agradi ni que m'hagi de deixar agradar, no? Però això que hem sentit tantes vegades, que hem vist en posts, en frases a Facebook, no? De la realitat és subjectiva. La típica imatge d'una persona mirant des d'un cantó un 6 i l'altre per l'altre cantó veu un 9, no? Doncs això que tots hem vist moltes vegades, que ho hem sentit, que ho hem visualitzat, no ho acabem d'entendre o de veure en profunditat. És la base de tots els conflictes, de la majoria de conflictes. Per què m'esbarallo amb els meus pares, o amb la meva parella, o amb els meus fills, o el meu jefe no m'entén? Doncs perquè ell veu la realitat d'una forma i jo la veig d'una altra. Posem 3 exemples diferents de formes d'entendre el món. Doncs imaginem una persona que creu que tots els homes són iguals. Supertípic. Igual us passa a vosaltres o coneixeu algú que li passa, no? Tots els homes són iguals. Aquesta és la seva forma d'entendre el món. Ara imagineu una altra persona que pensa que és important caure bé a tothom i agradar a tothom. Una altra forma d'entendre i d'interpretar el món. I una tercera persona que pensa que és importantíssim que els fills treguin unes grans notes o les millors possibles. No ens posarem, o almenys jo no m'hi posaré, en què sigui millor, pitjor, més correcte o més encertat o menys, no? Són diferents formes d'interpretar el món. Per què hi ha persones que ho veuen així i potser n'hi ha d'altres que ho veuen diferent, completament diferent o igual però amb alguna distinció, etc. Per què? Doncs perquè la forma d'interpretar la realitat és completament diferent. Imagineu-vos que hem arribat al món tots amb unes ulleres, però només amb la muntura sola. És a dir, vam arribar en aquesta vida sense càrrega d'informació, sí? Sense estar gens manipulats, érem purs. S'hauria de veure si això és així, i tampoc m'hi poso, no? Però, nosaltres hem vingut al món amb aquestes ulleres, amb aquesta muntura, i a partir de les coses que ens van passant, de les coses que anem vivint, anem afegint diferents vidres amb una càrrega d'informació diferent i unes dioptries diferents, no? Quines són les lents que anem afegint? Doncs experiències, desitjos, pors, expectatives, creences, educació, cultura... N'hi ha moltíssimes, no? Hi ha algú que les seves lents seran idèntiques, amb la mateixa càrrega informativa, idèntic de cada tema en cada lent que una altra persona? No. Per tant, tothom té unes ulleres individuals, subjectives, completament úniques, sí? Que no es poden comparar amb la dels altres. I, important, no ens podem treure. Per tant, pregunta una miqueta més filosòfica. Creieu que algú veu el món tal com és? De forma objectiva? No. Per què? Perquè aquestes ulleres jo no me les puc treure. Totes les coses que jo he viscut, totes les coses que jo he passat, no les puc treure així com així. Per tant, què és el que jo veig si hi ha aquestes lents? Doncs el que jo veig és un reflexe de la meva vida. Sí? Si, per exemple, amb tots els homes que jo he estat m'han fet mal, doncs per això pot ser que pensi que tots els homes són iguals. Sí? Si a casa meva, de petita, són exemples, només, em van matxacar molt amb el tema de les notes, doncs igual jo repetiré això amb els meus fills, no? Si tinc por del rebuig, de no caure bé, de quedar-me sola,
Doncs és probable que la meva interpretació del món sigui que és importantíssim caure bé i agradar als altres. Per tant, segons el que jo porti les meves ulleres, segons aquestes dioptries, segons aquestes lents, jo veuré el món d'una forma o d'una altra, però mai veuré el món tal com és. Ningú veu el món tal com és. Imagineu-vos, vist així, no? Un cop sabem això, lo inútils que poden arribar a ser moltes vegades les discussions amb una altra persona. Per exemple, amb el tema dels desitjos és molt divertit. Potser ho heu vist o us ha passat, no? Una persona que la deixa la parella i de cop i volta què veu pel carrer? Només veu gent estimant-se, parelles donant-se petons, no? Una persona que vol tindre fills i no es queda embarassada. Què veu pel carrer? Només veu gent empujant cotxets. Està ple de nens i d'embarassades per tot arreu. Lo típic, et vols comprar un cotxe de tal marca, de tal color, de tal model. Veus el cotxe per tot arreu, tothom ha decidit comprar-se el mateix cotxe que tu. Creieu que això és veritat? Creieu que hi ha més cotxes aquell any de just el que tu et vols comprar? Creieu que aquell any hi ha més nens, més bebès, més embarassades que fa un any, que fa 2, que fa 3? Hi ha més parelles que s'estimen quan a mi m'han deixat? No, no? El que passa que jo en aquell moment m'estic focalitzant en això i això és l'únic que veig. Sí? Important que vull que us quedeu amb el tema d'avui. Doncs ser conscients de que el que jo veig és el que duc a les ulleres, no tal com és el món. Per tant, de vegades intentar que els altres vegin el mateix és una feina una mica inútil, sí? I no sé fins a quin punt tampoc ja s'hauria de veure val la pena. Segon, entendre que si hi ha alguna cosa que em fa mal, per exemple, és que veig que tots els homes són iguals, no? O sofreixo molt perquè els meus fills no treuen 10 i jo crec que en aquesta vida s'han de treure 10 en tot, no? Bueno, el que sí que puc fer no és treure'm les ulleres, no podem anar pel món com zombis, no? Sense informació sobre res, sense càrrega emocional, però sí que puc dir, vale, aquesta situació no m'agrada, m'ho estic passant malament amb això, vaig a veure tots els vidres que afecten a que jo vegi les coses així. És un tema de pors, és un tema de creences, és un tema de desitjos, què és? I puc després, no, amb un treball personal, doncs treballar exactament aquella dioptria, aquella lent que m'està amargant una mica l'existència, no? Bueno, espero que us hagi agradat el tema d'avui. Qualsevol comentari, qualsevol opinió, o si voleu que parlem d'alguna cosa en concret, m'ho podeu enviar al correu de coachingretrobat@gmail.com o, si voleu més informació sobre coaching o sobre alguna de les coses que hem parlat, ho trobareu a gemapallars.com o a coachingretrobat.com. Bueno, moltes gràcies per haver-me escoltat i fins la setmana que ve. Adeu!